L'edifici del carrer Muralla, que temps enrere va ser la cooperativa La Blandense, encara llueix la pancarta que correspon a la campanya endegada per la Casa del Poble a finals de l'any passat, per exigir la seva recuperació, ja que fins l'esclat de la Guerra Civil n'era la seva propietària. Des de la CUP, Candidatura d'Unitat Popular, que ja ha anunciat que presentarà llista a les eleccions municipals de l'any vinent, no poden entendre de cap de les maneres l'eternalització d'un espoli d'aquestes característiques. L'edifici va ser incautat l'any 1939 en acabar la Guerra Civil i era una cooperativa de consum que oferia als socis vestuari i aliments de primera necessitat a preus més assequibles, a més d'altres activitats lúdico-culturals. La tendència d'esquerres i republicana del col·lectiu va ser el detonant per la seva incautació, que encara perdura en el temps. En un comunicat emès als mitjans de comunicació, la CUP afirma no entendre com és possible que en el seu moment el sindicat Comissions Obreres acceptés que se'ls cedís l'ús de la primera planta de l'edifici. En aquest sentit, demanen un posicionament clar a aquest sindicat respecte a aquest tema i avancen que, del contrari, corren el risc de ser titllats de no fer res per acabar amb la llarga llista de despropòsits que afirmen que han fet i que provoquen que es mantingui aquesta situació. Per últim, des de la CUP de Blanes tampoc entenen com l'Ajuntament, interlocutor que consideren vàlid en aquest assumpte degut a les seves funcions de representativitat dels ciutadans de la vila, no assumeixi com a pròpies les reivindicacions de la Casa del Poble i col·labori activament en la consecució del retorn del local incautat.